Sueca comença a calfar motors de cara a la seva tradicional festa de l'arròs amb la inauguració d'una exposició que repassa els 60 anys de concurs internacional de paelles, un concurs que després de l'any de pandèmia tornarà a celebrar-se. L'exposició, que estarà oberta fins al 12 de setembre a la Sala Municipal d'Exposicions Els Porxets, Sala Moret, ofereix un recorregut cronològic amb documents i imatges que explica, de manera visual i gràfica, el naixement i l'evolució de la festa des de setembre de 1961 fins a setembre de 2021. Això permetís que el visitant puga veure com no sols esta festa, sinó altres coses més quotidianes han anat canviant amb el pas dels anys, com per exemple la cartelleria publicitària. A més, la mostra compta amb objectes d'important valor patrimonial com medalles o utensilis. Un recorregut gràfic per als 60 anys de la història de la Festa de l'Arròs. Recorregut gràfic format per articles de premsa, fotografies, llibres i documents i algun altre objecte també. Jo destacaria primer l'article de Joan Fuster, Concurso de paelles, que va ser l'únic testimoni de que l'any 61 va fer el concurs de paelles, perquè en el primer llibre de festes consta la Festa de l'Arròs, però no consta el concurs de paelles. I destacaria també les fotos. L'arxiu fotogràfic López Egea és una cantera documental brutal del segle passat i comencen en blanc i negre i cronològicament fins a l'actualitat, que ja estan en color, en fotògrafs més actuals, que fotografien primer el que és el cultiu de l'arròs, però després ja se centra en el que és la festa. Primer la cabalgata pareixia que seria el més important, però han passat els anys i ha sigut el concurs de paelles el que ha ficat a Sueca en el mapa i el que realment és, diguem, la peça més important del dia de la Festa de l'Arròs, encara que la cabalgata per suecans és molt important perquè sempre és molt divertida, és una festa de carrer. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, va estar present en la inauguració i va recordar la importància de l'arròs a Sueca com a forma de vida més enllà del concurs internacional de paelles, assenyalant la mala situació de molts agricultors suecans després de les últimes pluges dolentes per al sector agrícola. Saben que el setembre i octubre és el mes que més ens castiga. Quan està l'arròs per segar, per supost, és una cosa que complica encara més i s'atasca, i per tant, pues, el missatge és un missatge de solidaritzar-nos amb ells i de dir-los que tot el que pugui fer l'Ajuntament de gestions de cara al realment la institució que té competències, com és la Conselleria d'Agricultura, que saben que des del Consell Agrari, des de qualsevol entitat d'ací del poble, tenen les portes obertes per a fer totes les gestions possibles. Història i tradició es donen cita sueca dins d'aquesta exposició, que recorda quina era, quina és i quina serà per sempre l'essència del poble suecà.